Mal dissabte per a les carreteres de la Garrotxa. A primera hora del matí, a la Nacional 260, al terme municipal de Besalú, un vehicle va bolcar lateralment provocant la mort de la conductora, una noia de 18 anys veïna de Torelló. Una de les altres ocupants del vehicle va resultar ferida greu i va ser traslladada a l'Hospital Josep Trueta de Girona. Les altres dues acompanyants es troben en estat menys greu. El mateix dissabte, però a prop de les 2 de la tarda, els bombers van rebre l'avís d'un altre accident, en aquest cas al túnel de la Codina, el primer de Bracons en direcció Vic. Un turisme que anava en sentit Osona va xocar contra la vorera lateral del túnel per causes que encara es desconeixen i va quedar aturat just al carril contrari, en sentit Olot. El conductor i únic ocupant del vehicle va resultar ferit lleu i va ser traslladat a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Aquest accident va provocar llargues cues direcció Olot, ja que es va tallar el carril on hi havia el cotxe accidentat i no es va donar pas alternatiu.